ciutat de la Joan Pega. Per part de l'Andre Mirant, el seu entrenador, Isaac Fernández, ajudat per Ivan Fauré. Thank you.
de la senyora Pilar Mateia. La copa a la capitana. La Federació Catalana de Bàsquet que els acredita com a campions d'aquesta lliga femenina. Rebrà el trofeu de... Entrega el president Ferran Caril, torna a agafar-la i ja arribat finalment la que ha fet la final. El seu lloc corresponent per fer-se la foto